Hola, molt bon dia, benvinguts a aquesta tercera entrega del diari de campanya en què analitzem cada dia algun aspecte relacionat amb la comunicació política d'aquesta campanya electoral que viurem el 14 de febrer. Avui ens centrarem a analitzar què ens diuen les enquestes. Sobretot ens basarem en la del CEO, que va eixir ahir, i veurem què ens diuen dels partits, quina apreciació se té dels candidats, dels partits, quines estratègies han de seguir segons el que ens transmeten les enquestes. Així que, si us sembla bé, agafaré la llibreta que tinc apuntades algunes dades interessants que vull compartir amb vosaltres. Un dels aspectes que ens hem de fixar, perquè ens interessa molt, és veure quins partits desperten més simpatia entre la ciutadania. I veiem com és Esquerra Republicana, seguit del PSC i seguint de Junts. Per tant, veiem quins seran els tres partits que més popularitat tindran al llarg de la campanya. I què és el que més importa a la ciutadania a l'hora de decidir a qui votar? Doncs les propostes, la ideologia, l'actuació estant al govern o a l'oposició, el cap de llista i el propi partit. En un moment en què li donem moltíssima importància als lideratges, veiem com, segons el CEO, un 13% de les persones decideixen a qui votar segons els lideratges. Per tant, no té tant poder com pensaven, tanta importància com pensaven. Ara bé, els votants de Junts li donen molta importància al lideratge i, de fet, veiem com el 37% dels seus votants la seva principal aposta per què votar és el lideratge. I això podria explicar per què elecció rere elecció la seva aposta segura és Carles Puigdemont. Per què? Perquè saben que la importància que li donen els seus votants al lideratge i que el seu poder, que Carles Puigdemont té un poder de lideratge molt fort. I parlem de les propostes, perquè ens pot cridar l'atenció. De fet, veiem com la proposta que més interès desperta sobre la ciutadania és la de donar resposta a la crisi econòmica. Com donaran resposta? També després a la de la corrupció política, a la del canvi climàtic i ja, en quart lloc, a les propostes que fan els partits sobre la relació Catalunya i Espanya. Això parlaven en el vídeo d'ahir, no sé si us en recordeu, però que els cartells de campanya ja no veien tantes reclames independentistes, ja no és el marc de la campanya, sinó que hi ha altres marcs, i en aquesta campanya la ciutadania el que prefereix, que vol que li parlin, és com eixir d'aquesta crisi. Per tant, ho tenim clar, un nou cicle, uns nous marcs i els partits han de donar respostes a les necessitats de la ciutadania. Per tant, al llarg de la seva campanya han de parlar d'això, del que els interessa a la ciutadania, sense prescindir de res, però l'ordre de prioritats canvia. Normalment ens pregunten per a què serveix una campanya electoral, no? I la gent diu, si jo ja sé a qui he de votar. Bueno, tu ho saps, però hi ha una gran majoria de gent, o n'hi ha molta gent que no sap a qui votar. I per tant la campanya ajuda a definir aquests dubtes, a resoldre aquests dubtes, ¿vale? Entre quins partits dubta la ciutadania? Veiem com el gran dubte, el major dubte de la gent és votar entre Junts o Esquerra, després entre Esquerra i el PSC, després entre Esquerra i la CUP, després entre Esquerra i Comuns i després entre Esquerra i altres. I ja si ens centrem en altres partits, veiem com és el PSC o Comuns, o Ciudadanos i el PSC. Per tant, tenim clara que Esquerra és un dels partits amb el que més dubta la gent, no té clara la intenció de vot i pot ser que després molts vots d'estos que no estan en la llista, dels que dubten, dels indecisos, se'n vagi a Esquerra o pot ser que no. Per tant, és aquí on després ens diran no, les enquestes indiquen que hi ha un tant per cent d'indecisos i que es pot anar cap a un lloc o cap a un altre segons el transcurs de la campanya electoral. I, de fet, quan se'ls pregunta qui creuen que guanyarà, no qui volen que guanyi, qui creuen que guanyarà, la gran majoria diu que creu que guanyarà Esquerra, excepte els votants de Junts, que creuen que guanyarà el seu partit. Qui són els líders més coneguts? Doncs, en primer lloc, Salvador Illa, i és lògic per l'exposició pública que ha tingut. En segon lloc, Pere Aragonès, que també és lògic perquè ha sigut vicepresident del govern, no? I l'hem vist en moltes rodes de premsa. I en tercer lloc, Laura Borràs, que també té moltíssima difusió i molta presència mediàtica. I els que menys coneix la gent és Ignacio Garriga, després Alejandro Fernández i després Jessica Albiach. Ara bé, això era el grau de coneixement. I quin és el grau de valoració? El grau de valoració ens diu que Dolors Sabater, la candidata de la CUP, és la més ben valorada, però clar, s'ha de tenir en compte que té un 58,9 de coneixement, no? Per tant, està molt ben valorada, però no la coneix tothom. I és el repte, segurament, és donar-li més visibilitat, tot i que la CUP no vol fer una campanya personalista. La segona política més valorada és Laura Borràs i li segueix Pere Aragonès i Salvador Illa.
Arribem al final d'aquest vídeo, però no sense parlar de l'evolució de la intenció de vot i en quina situació estem ara. Fer la fotografia del moment actual. Vale? Veiem com des de les eleccions del 2017 fins així han canviat molt les posicions dels partits. Veiem com Esquerra estava en tercer lloc i ara està en primer lloc en intenció de vot, Junts estava en segon lloc i ara està en tercer lloc en intenció de vot, i el PSC estava en quart lloc i ara està en segon lloc en intenció directa de vot. Tot és intenció directa i quan fem les enquestes, la gent que fa els pronòstics de quants escons, quants diputats, tenen més coses en compte, com el record de vot, les diferents variables de les preguntes, etc. Per tant, això és en intenció directa de vot. Així que, com us deia al principi, segurament la campanya estarà entre Esquerra, el PSC i Junts. Serà una batalla a tres o un frec-a-frec entre dos al final, ja veurem, de moment estem així, i segons tot el que hem vist, hauríem de veure què han de fer els partits o què haurien de fer. Doncs bé, òbviament han d'apel·lar a les seues fronteres electorals i aquelles fronteres que estan dubtant entre ells i altres. Per exemple, Junts han d'anar cap a rapar-le vot a Esquerra, a rapar-le vot a la CUP i a rapar-le vot també a el PDeCAT, que és l'altra frontera electoral que se'l sobre, que és de la mateixa ideologia, però una altra escissió del partit. Esquerra és el partit amb els que més dubta la gent, no? Hi ha opcions, hi ha moltes opcions, però aquestes opcions s'han de consolidar perquè poden quedar-se ahí en opcions a l'aire que després no es transformen en res. Per tant, Esquerra el que ha de fer també és atraure a aquells votants que dubten, els votants que dubten entre ells i la CUP, entre ells i JxCat, entre ells i els comuns i fins i tot entre ells i el PSC. I és difícil tenir tantes fronteres electorals, no? Però justament per això està la segmentació. Ara, amb una campanya tan digital, es pot segmentar moltíssim el missatge. Ahí està la clau en la segmentació. I per últim, el PSC també ha d'anar a per totes i a segmentar entre les seues fronteres electorals. El PSC té fronteres electorals a l'esquerra i a la dreta, no? A l'esquerra la té per En Comú Podem, segurament, i alguna cosa se li escapa també cap a Esquerra, se li pot escapar per el socialisme republicà, no? I cap a la dreta també, és a dir, està captant molts vots que venien de Ciudadanos i fins i tot pot captar vot del PP que no veuen el PP com una opció vàlida i tenen por a la irrupció de l'extrema dreta. Per tant, es pot posicionar com un vot útil de l'unionisme davant de l'independentisme, en certa mesura, no? El mateix, s'han de segmentar moltíssim el missatge perquè no pot fer el mateix missatge per als comuns o els possibles votants dels comuns com per als votants de Ciutadans, no? Segmentació pura i dura i res, i anar a per les fronteres electorals. I al llarg d'aquests vídeos veurem si realment van a per les fronteres electorals i com ho fan les diferents formes comunicatives que aposten per arribar als nous públics. Així, us anime a quedar-vos en aquest diari de campanya, a subscriure-vos si encara no ho he fet, a compartir-lo en les xarxes per ajudar a fer més gran aquest projecte. I res més, ens veiem demà. Adeu!